Web, com va? Va bé. Estupendo. Hòstia, avui tengo un palo selfie m'he comprat, xavals. Ojo, ojo. Pues avui estem al bar, estem a la fàbrica. I vull fer un vídeo una mica de recolzament de lo que us vaig explicar l'altre dia, perquè així tindreu més informació, podreu visualitzar una mica millor. Vale? Però primer us volia ensenyar el bar de la fàbrica, que és això que veieu aquí. Ara us explicaré una mica què hi tenim al bar, què hi fem, una mica tot plegat. Vale? Començarem explicant què hi tenim al bar. El bar, no és un bar com a tal, sinó que és més un lloc de venda i degustació de productes, a part de les nostres cerveses, d'altres productes d'Andorra. I tenim, per exemple, unes làmines, que això ho fa una amiga, que són molt xules, la veritat. I també hi tenim després altres productes, com us he dit, productes locals, productes d'Andorra, com licor, això és un xarop de pinyes d'avet, ratafia, vi d'Andorra i, ojo al dato, vi i cava del meu pare que fa a Sant Sadurní d'Anoia. Això és el cava i aquests són els vins. I cava, una altra cava. Ojo, cava amb perles d'Swarovski a l'etiqueta, nens. Cuidao. I, òbviament, la joia de la corona, les nostres cerveses. Llavors, a part d'ensenyar-vos una mica això, en aquest vídeo us ensenyaré també tot el procés que us vaig explicar l'altre dia i li ficareu una mica d'imatge, li ficareu cara a tot, perquè us ensenyaré les màquines, els productes que utilitzem, etc. Llavors, no és un vídeo llarg, tranquils, que és curtet, ja ho farem curtet, i així tot el que us vaig explicar li podreu ficar una mica de cara a tot. Però abans us volia explicar quins estils de cervesa fabriquem, perquè després us ensenyaré les maltes i així podreu entendre una mica com funciona. Sí? Mireu, començarem per la Golden. La Golden és una cervesa rosa, és una cervesa rosa bastant similar a lo que esteu tots habituats a nivell d'aspecte, però té un gust amarguet, té un gust més fort, vull dir, és diferent. Després nosaltres fabriquem també una cervesa torrada, que és una Brown. Aquesta cervesa té més gustos a xocolate, a caramel, a cafè, aquests gustos més potentillos. I per acabar tenim una cervesa de blat, que és la Boris Whitetail. Aquesta és una cervesa típica alemana, que us pot recordar una mica una Franziskaner, una Paulaner, aquest estil de cervesa. Aquí tenim la malta. Això és la malta, xiquets. La malta, gra, és el que us vaig explicar, gra maltejat. Aquest seria, per exemple, meitat de gra d'ordi, meitat de gra de blat. Veieu la diferència? Veieu que canvia? Per exemple, malta per la Golden. Seria aquest tipus de malta. I malta per la torrada, veieu que ja canvia el coloret, doncs això seria per la Brown. Llavors, no em vull enrotllar massa perquè no cal, però sí que vull que us quedi bastant clar tot plegat. Per tant, ara anirem al pas número 1 que us vaig explicar, que és la barreja de les maltes. Ara us ensenyaré. Collons, que em mato. Ara us ensenyaré les maltes i el molí. Mireu, això són les maltes. Això són els sacs de malta. N'hi ha de molts tipus, molts colors. Però bàsicament a nivell industrial, a nivell professional, el que us trobareu és algo similar a això. Llavors vam explicar que heu d'agafar les maltes i les heu de barrejar, segons el tipus de cervesa que vosaltres vulgueu fer. Què farem quan les tinguem barrejades? Simplement les fotrem en aquest molí d'aquí. Aquest és el que utilitzem nosaltres. És un molí que és un pepinasso i això va de puta mare perquè amb relativament poc rato us podeu tenir el gra ja maltejat, partit en dos, com vam explicar. Anem al segon pas. Aquí hi ha un eco que t'hi cagues la burra, però no hi puc fer res, nens. Llavors, el següent pas és el macerat.
vale? La maceració. La maceració es fa amb aquesta màquina que veieu aquí. Aquesta cerveseria és molt petita, la representa que és petita. Llavors, una cerveseria industrial farà unes màquines que t'hi cagaràs, però nosaltres tenim el que tenim. Llavors, com us vaig explicar, la maceració consisteix més que res en barrejar l'aigua amb el gra, la malta. I això es fa amb aquesta cuba d'aquí. Veieu que hi ha com unes aspes aquí? Doncs això és el que et fa barrejar l'aigua i la malta. Quina temperatura? Doncs vosaltres mateixos, depèn de la recepta. Quant de temps? Vosaltres mateixos, depèn de la recepta. Això cadascú i cada recepta canvia. Llavors, acabada la maceració, què fem? La passem en aquesta altra cuba que tenim aquí. És la cuba de filtrant. Aquí, com veieu que hi ha uns filtros? Això és el que ens separarà el gra del most, de l'aigua. I a la malta passarà per aquí, amb l'aigua, baixarà i es filtrarà tot aquí. Un cop tinguem el filtrat fet, separat el gra de l'aigua, del most, què hem de fer? Doncs, com us vaig dir, s'ha de coure. Per tant, s'ha de passar en aquesta cuba d'aquí, que és la primera, és on hem fet la maceració. Aquí el que farem és ficar-ho a coure i és on hi afegirem els llúpols, depenent del temps, depenent de la recepta, com ja us vaig explicar l'últim cop. Es torna a fer amb aquesta cuba, o almenys nosaltres ho fem així, vull dir, cada cervesa té la seva maquinària i cada maquinària funciona de la seva manera. Llavors, un cop acabat la cocció, el que nosaltres fem és passar-ho en aquesta cuba un altre cop, però ja sense els filtres. I amb aquest bitxo, que això el que et fa és fer el whirlpool, el centrifugat que us explicava l'altre dia. Per tant, tota la matèria orgànica anirà a parar en aquest forat del mig i nosaltres traurem la cervesa per aquí. A veure, jo no seré tan estúpid d'explicar-vos les receptes, vull dir, això ja ni m'ho demaneu. Però sí que vull explicar-vos una mica el procés, perquè així entengueu una mica com funciona tot. El procés dura aproximadament unes 6 hores per cocció. Aquesta màquina d'aquí és de 250 litros i els fermentadors són de 500. Per tant, s'han de fer 2 produccions en un dia per omplir aquests fermentadors. Què vol dir? 6 més 6, 12 hores. Un dia de producció equival a unes 12-13 hores entre neteja i tot el que ve després. Más o menos vindria a ser algo així. Entonces, un cop acabada el whirlpool, el que es fa és passar-ho a aquest filtro de plaques que t'arrefredarà el most i anirà a parar als fermentadors, que són aquests 2 bitxarracos d'aquí. Aquí el que farem serà ficar-hi la llevadura junt amb la cervesa, diguéssim, i començarà a fermentar. Com veieu, aquí, per exemple, tenim una golden. Això seria una golden. En l'altre hi tenim una brown. Veieu que ja canvia el coloret. Això ens depèn de les maltes que utilitzem i del color, com ja us vaig dir. Llavors, un cop ha fermentat tot, què fem? Li fiquem una mica més de sucre, com us vaig explicar, i ho embotellem. Aquesta és la màquina embotelladora. La màquina embotelladora, veieu que té 4 canyos, 1, 2, 3, 4, per tant hem d'anar de 4 en 4. A què equival un fermentador gran? Per exemple aquest. En el nostre cas equival a unes 1.400 ampolles petites, 700 i pico de grans. Per tant, imagineu-vos la feinada que és tot això. Llavors, un cop està embotellat, xapat, té el sucre dintre i tal, el que s'ha de fer és el procés d'etiquetat. El procés d'etiquetat es fa amb aquesta maquineta d'aquí. Tu hi cardes aquí l'etiqueta, fas tot un circuit i vas de botella en botella. Agafes una botella, la fiques aquí, s'etiqueta i la fots a la caixa. Llavors, un cop està acabada tota la producció, és a dir, has etiquetat totes les botelles, què es fa? Doncs es fica en maduració. Es fiquen totes aquí i aquí estaran madurant un mes i mig, el que calgui per cada recepta. Clar, potser molts em preguntareu per què collons aquest tio ens està explicant tot això? Més que res, perquè és una mica el que us explicava l'altre dia. Si vosaltres aneu a una cerveseria i proveu una cervesa que potser us costa 3 euros i és artesana, hòstia, penseu una mica en el que costa de fer això, el que costa, el temps que es trigue,
i que és, en el nostre cas almenys, les altres ja no ho sé, ja no m'hi fico, però en el nostre cas, collons, és molt manual. Per tant, tot això, tota aquesta secció de la cervesa ho faig perquè valoreu una mica més el producte que us esteu fotent, vale? I sapigueu de què es tracta, com es fa, vale? Pues, fins aquí, crec que ja està. Ah, sí, hi ha una cosa que m'havia descuidat. Si teniu interès en conèixer més el tema de la cervesa, visitar la fàbrica, qualsevol cosa, si pugeu a Andorra algun dia, els que sigueu de baix, demaneu per fer una visita a la fàbrica, vale? Ens envieu un correu o ens truqueu, que us aniria bé tal dia fer visita, i encantats us rebrem, vale? Grups, si pot ser mínim 5 persones, perquè llavors ens surt a compte, vale? Consisteix en visita i us deixem provar les cerveses que fabriquem, vale? Pues dit això, ara sí que tanquem i fins al següent programa.